Molt bona tarda a tothom. Em presento. Soc en Llegendari. Us he vingut a explicar la llegenda recreada per la companyia de teatre de Creat. Aquesta llegenda és diferent a totes les que heu conegut fins al moment. Comença amb un bufó trist. Comença amb un rei molt preocupat. Comença amb una princesa pàmfila i somiatuita. I comença amb un drac superenamorat. I també surt un cavaller que és molt torpe. I també surt una reina que està molt borratxa. Ja veu la princesa que el drac vol menjar. Si no va de pressa se l'acostirà. S'encarni corre, el drac s'enveja. Li clava la llança, acaba escalabrat. La pobra princesa vist que s'ha salvat. La rosa creixia, Sant Jordi l'agafà. I a la princesa... ¿Me oye? ¿Estás contento? No. Mucho me tomo las penas. Y yo, me esparnito.
pel drac, que vindrà un cavaller, s'enamorarà de mi i el matarà. La princesa. Hola, bufó. Ai. Anem a un jardí amb el pare i el fem viure? Són impagables. Són impagables. Així vam passar el dia i va arribar la nit i la princesa va... sí. A l'altre costat del castell hi ha una cova amagada al bosc. Allà al castell, mira, serà meva, el meu cor. Avui serà meva. Tot el dia i va arribar la nit. La princesa sempre surt a mirar la lluna abans d'anar a dormir. Lluneta meva, quan em portaràs al meu príncep que et demano cada nit? Vull que sigui alt, guapo i que tingui una gran cua. Auxili, auxili! L'endemà al matí el rei va ficar uns anuncis a les xarxes d'internet i va penjar uns cartells als fanals del poble. I va trucar al millor detectiu que n'hi ha en tota Catalunya, però ni rastre de la princesa que mentrestant estava al cau del drac. Auxili, auxili! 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 No mengis, sisplau! Ja menjarem, va tot.
verd, gros i lleig. No m'agrada. No ploris. Que si vols es podem fer amics i ja anem veient. Love me tender, love me too. Love me sweet, never let me go. You have made my life complete, and I love you so. Love me tender, love me true, all my dreams fulfill. For my darling, love me. Un cavaller torpe que havia vist l'anunci va decidir matar el drac i quedar-se amb la recompensa. Rosa d'abril, morena de la serra, de Montserrat estel. Il·lumineu la catalana terra i guieu-nos cap al cel, guieu-nos cap al cel. En serra d'or els angelets serraren, en serra d'or, eixos bons per fer-vos Per ser tan estimada, quan acabava de sortir, no em volia pensar i en florir, generosa m'oferia tothom a qui em volgués gaudir. Del jardí de parada, per ser comprada i regalada, de colors mil, satisfeta i joiosa, pels carrers vull sortir. Morena de la serra, de Montserrat estel. Il·lumineu la catalana
dels catalans sempre sereu princeses dels catalans, dels espanyols, estrella d'Orient, estrella d'Orient. Morena de la serra, de Montserrat estel, il·luminem la catalana terra, guieu-nos cap al cel, guieu-nos cap al cel. Ens fareu bé les orelles, una història us contarem. La llegenda de Sant Jordi va passar fa molt de temps. A les contrades de Montblanc una ferotge va arribar que treia foc dels queixals i es menjava el bestiar. I les